Hola, bona tarda. Benvingudes al col·loqui Voluptes, joc eròtic per tothom. Trenquem els estereotips. El que volem fer avui és, a part de presentar el joc de voluptes, que ho volem fer breument, el que ens fa més il·lusió és presentar a les nostres convidades i que ens expliquin com viuen elles la sexualitat des del seu punt de vista. Llavors, primer presento una miqueta qui som, aneu dient hola perquè es vegi qui és cada una. Laura Arcarons és creadora de Voluptes i membre de Mandràgores. Laura Hortensi, filòloga, periodista i Hola. professora. Laura Vila Kremer, professional d'arts escèniques i activista intersex. La Violeta Maroto, membre del col·lectiu Comando Gòrdix. I jo mateixa, també creadora de Voluptes i dissenyadora gràfica. Llavors, fem primer una breu introducció de què és Voluptes entre jo i la Laura i després us donem veu a vosaltres perquè pugueu parlar. Voluptes és un joc de cartes, és un joc de 50 cartes que vam crear perquè vèiem que hi havia una mancança al mercat, que era un producte que no existia, ja que tots els productes actuals, a part, no hi havia cap producte que fos en plan un joc inclusiu per qualsevol sexe, gènere. Tots eren jocs per heteros, jocs per gais, jocs per lesbianes i després totes les imatges que hi havia representades, que les imatges al cap i a la fi són superimportants, eren tot cossos supercosificats. I el que volíem fer és crear un producte que trenqués amb tot això. I vam crear un equip que érem les Mandràgores, la Mònica Toledo, que és la il·lustradora, i jo com dissenyadora gràfica, i vam iniciar aquest projecte, que ha sigut un projecte de 2 anys. I el joc aquest té 2 maneres de jugar-hi. Per una banda, és la banda de la proposta, on tu veus una postura. Aquesta postura és on trenquem perquè hi ha gent gran, hi ha gent jove, hi ha tots els tòpics, és a dir, els no tòpics estan representats. I després, per l'altra banda, seria la banda de la proposta, on la banda de la proposta tenim unes icones i la gent aporta la seva creativitat i pensa la postura. Llavors, una mica també ens fa gràcia presentar el per què en format paper, quan ara tot és digital, doncs una mica pel romanticisme que tenim encara amb el paper, per trencar amb la tecnologia que ja vivim enganxades amb ella i és això, allunyar-nos de la tecnologia, apropar-nos al paper i més en un moment tan íntim com la nostra sexualitat. I ara dono veu a la Laura i explicarà una mica els objectius de Voluptes. Merci, Lídia. Doncs sí, en Voluptes una mica els objectius que plantejàvem els ha començat a dir la Lídia, però sí que creiem que era necessari ampliar l'imaginari de pràctiques sexuals. Ens trobem que l'imaginari que tenim a nivell social és superrestringit, no? Des d'una mirada molt heteronormativa i molt coitocèntrica, i ens semblava interessant generar referents visuals que ampliessin aquest imaginari de pràctiques sexuals, que d'alguna manera en podem parlar molt, no? Però ens faltava potser un recurs visual que pogués mostrar aquesta diversitat de pràctiques i que pogués transformar una mica el que entenem per sexualitat i pel sexe, no? Que fugís d'aquesta centralitat que moltes vegades té la penetració en les relacions sexuals heterosexuals i poder visibilitzar tot tipus de relacions. També creiem que era important, amb el que comentava la Lídia, de la classificació dels tipus de jocs, ens semblava molt important desvincular les pràctiques sexuals de les orientacions del desig, que moltes vegades hi ha tot un seguit d'estereotips que tenen a veure amb vincular, per exemple, les relacions sexuals heterosexuals amb una penetració, les relacions gais amb una penetració anal i les relacions lèsbiques amb les tisoretes, amb el fregament de genitals. Llavors, plantejàvem que per nosaltres el descobriment de les zones de plaer del cos ha de ser obert i infinit, que ha de ser a través del joc, i que no hem d'encasillar-nos en aquests estereotips de quines pràctiques sexuals són adequades per cada tipus d'orientació del desig. Llavors plantejàvem un joc en el que es trencaven aquests esquemes i en què qualsevol persona, tingués els genitals que tingués, podia experimentar les pràctiques sexuals que li vinguessin de gust. Amb això, una mica el que anava dient, volíem visibilitzar la diversitat de pràctiques i fugir d'aquesta rigidesa amb la que entenem la sexualitat. Volíem també visibilitzar la diversitat de desitjos
i visibilitzar també a través de les il·lustracions la diversitat d'identitats i diversitat de cossos, no? Que moltes vegades aquest model de sexualitat que estem acostumades a veure està sempre reproduït per un tipus de cos, no? Que encaixa moltíssim en els cànons de bellesa, que està molt centrat el tipus de pràctiques sexuals en el plaer de l'home cis, i ens semblava important començar a desmuntar això a través d'un joc, no? I per això creiem que era important com que en el joc apareguessin cossos de persones grans, cossos de persones amb diversitat funcional, cossos grassos, cossos peluts i al final com cossos reals, que són els cossos que formen la societat i que d'alguna manera, si no estan representats enlloc, quedem exclosos d'aquest dret a viure la sexualitat. També ens sembla important ressignificar el concepte de follar i fer-ho el més ampli possible. Tenim com una idea molt limitada del que vol dir tenir una relació sexual i el que vol dir follar. A nosaltres ens passa sobretot com fent tallers de sexualitat i veiem que està en joves i adolescents, però que també està en el món adult, que follar sempre ha de passar per una relació entre un noi i una noia i amb una penetració penis-vagina. I per nosaltres, follar una mica aquest ressignificar el concepte volia dir posar el plaer de totes les parts al centre i que sigui a través de les pràctiques sexuals que siguin, el que tingui en compte al final és que gaudim i que el plaer de totes es tingui en compte. I per tant, en el joc plantejàvem diferents pràctiques que potser no entraven dins aquest imaginari de plaer, però que per nosaltres era important posar-les allà. I a part d'això, com de tot el que buscàvem a nivell de joc eròtic que podia portar voluptes, també ens semblava que podia ser una eina pedagògica, que nosaltres potser en el terreny de l'educació sexual el que deia al principi. Ens faltaven elements visuals per mostrar aquesta diversitat de la que sempre parlem. Anem parlant de diversitat, però llavors ens falta poder representar aquesta diversitat. I llavors, voluptes també és una oportunitat de veure les nostres sexualitats representades i d'oferir aquesta oportunitat a totes aquelles persones que no han vist mai la seva sexualitat o els seus cossos representats com a cossos amb desig i desitjables. I llavors, com que voluptes creiem que podia oferir això, almenys com a afegir com un granet de sorra en aquesta voluntat de transformar el model de sexualitat hegemònic, com el que dèiem, que és molt lligat a la joventut, als cossos funcionals, heterosexual, coitocèntric, falocèntric, i que d'alguna manera amb voluptes volíem fer saltar pels aires. I dit això així ràpid, volíem ja conèixer una mica les nostres convidades, que ens expliquéssiu una mica qui sou, què és el que feu i des de la vostra mirada, quina és la crítica o quina és l'anàlisi que feu del model de sexualitat des de la vostra experiència. Si vols començar, Laura Hortensi. Hola, doncs sí, jo soc la Laura González Hortensi, tinc 29 anys i tinc una paràlisi cerebral infantil des del moment del naixement, la qual cosa em va provocar afectacions en l'àmbit muscular i tinc un to muscular més elevat, això vol dir que tinc més rigidesa a l'hora de moure'm a tot el cos i això també incideix en el sòl pelvià. Com heu dit a l'inici, soc professora, soc filòloga, soc periodista i ara també m'he començat a formar en l'àmbit de la sexologia precisament perquè he detectat un dèficit d'atenció especialitzada a dones amb lesions cerebrals i medul·lars que volen experimentar amb el seu gaudi, amb la seva sexualitat i que no troben eines més enllà d'elles mateixes, que han de fer aquest camí a cegues sense trobar algú que les orienti. I ara doncs estic en aquest punt. Gràcies, Laura. Violeta, si vols seguir. ¿Esto qué es la presentación o un poco contar? Que ens expliquis una mica en presentació, com qui ets, quin és el teu activisme que fas i també com des del teu punt de vista quina crítica fas al model de sexualitat. Que després, Laura, també si vols afegir alguna cosa més. D'acord. Vale. Pues soy Violen, soy actriz, soy activista gorda y aunque hace unos años mi dolor se convirtió en mi identidad, hoy el dictado de gorda me acompaña hacia un lugar más de transformación, de hacer cosas como esta. Y muchas gracias por pensarnos y por invitarnos y no sé, y darnos espacio a esta lucha. Bueno, tengo 8 minutos, ¿no? Más o menos. Vale. Entonces, me gustaría empezar por qué es la gordofobia, porque a veces parece que está como súper aceptado, pero darle un pequeño espacio, que la gordofobia es la discriminación que nos vemos sometidas las personas gordas por el hecho de serlo.
O sea, las gordas vivimos en un espacio de resistencia incluso a la hora de salir de casa. Desde que vas en el metro y no te cabe el culo en la silla, desde que vas a un trabajo y te rechazan, desde que en la fiesta pues no ligas, ¿no? Y entonces, a partir de en 2016, nace el Comando Gordis, donde yo formo parte, y nace por unos vermús gordos, y a partir de ahí se montó un cabaret, que es como una gran salida del armario, ¿no? de las gordas, bueno, en este ámbito en Barcelona. Y el Comando es un grupo activista que prefiere las acciones de calle a las redes, pero bueno, como los tiempos son así, pues nos adaptamos. ¿Por qué prefiere las acciones de calle a las redes? Pues porque es muchísimo de potente, incluso ir 8 gordas en el metro, o sea, cuando vamos las del Comando en el metro ya es como una acción súper potente, ¿sabes? Porque vamos felices, la gente nos mira, no sé. Y para contaros un poco más qué hacemos el Comando, pues el Comando hicimos el cabaret, hicimos radio, hicimos videopoemas, redes, acciones de calle, fanzines. Está por aquí, está por aquí haciendo publicidad. ¿Qué más? Hicimos un videoclip donde sale La Grieta, que es una gran poeta y amiga. Hace poco hicimos unas jornadas de autodefensa, también hicimos un podcast en cuarentena. Y uno de los grandes objetivos del Comando es romper con la connotación de la palabra gorda. O sea, que gorda es un adjetivo, no es un insulto. O sea, igual es muy simple, pero es como hay personas más grandes que otras. Pues como hay personas delgadas, hay personas gordas. Y a ver, para no liarme más, voy a ir con Gordura y Deseo. Voy a rescatar las palabras que tenemos un vídeo en YouTube que hicimos durante la cuarentena que se llama Gordura y Deseo, y voy a rescatar las palabras de todas las compas del Comando. Entonces, el cuerpo gordo es un cuerpo gordo, es un cuerpo expulsado del imaginario del deseo. O sea, los cuerpos gordos ni somos deseantes ni somos deseados. Hay una fuera que no te desea, o sea, no estás en este campo, no formas parte, y gordo normalmente es sinónimo de asco, de fealdad, de descontrol, de falta de capacidad, que al final esto es súper capacitista. Y esto hace que no existe hacia nosotros un deseo, o cuando existe es en secreto o está silenciado. Y muchas veces sea desde el fetiche de la gorda, ¿no? Además, las gordas no tenemos referentes en lo sexual, no se ven gordas follando o gordas disfrutando de sus cuerpos. Y la sexualidad es parte del colectivo, o sea, todo el mundo habla de sexualidad, ¿no? Se expresa desde la sexualidad, es una forma de expresión y muchas personas gordas no tenemos esta parte oscurizada, entonces nos sentimos rechazadas en este campo todo el rato. Y muchas veces las gordes renunciamos a esta sexualidad, ¿no? O sea, ni siquiera la hablamos. Hay una parte que es muy dolorosa porque como renunciamos no damos espacio, ¿no? A este dolor. Y decir que el deseo también es un poder, ¿no? Que mueve nuestras relaciones y mueve nuestra vida cotidiana. Pues la gente que tiene ese poder, bueno, hay relaciones de poder sobre esto. Y por eso creo que este tipo de proyectos son súper necesarios y necesitamos que nuestros cuerpos estén representados y hacer fuerza desde los cuerpos declarados abyectos. Y para acabar, si me dejáis, quería leer un poema que escribí, que está en el vídeo de Gordura y Deseo, y que es un poema que le dedico a mi yo adolescente. ¿Me dejáis el tiempo? Claro, sí, sí. Sí, vale. Y no sé, como el Comando o sea, que no es casualidad, ¿no? Que las gordas bueno, que hagamos poemas, ¿no? Que hagamos arte desde ahí, que
que no sea desde el discurso, ¿no? Sino sea desde el teatro, desde ahí. Entonces, bueno, lo voy a leer. Vale. Volver a los 17. Mi madre, el médico, y desde arriba, controlándolo todo, la norma. Algo va mal, me dicen. Noto el peso de su decepción en mi espalda. La espalda se encorva y busca las 1000 maneras de encajar. La pieza soy yo y estoy fuera de todo tiesto. Transité al yo normativo y el yo gordo y se rompió el amor. Y reconstruirlo es un aprendizaje que me ha dado la vida. Y aunque también transito lugares oscuros y bellos, es mi amor infinito. El legado que me traes es una pieza de cambio muy potente, una pequeña semilla que transforma el dolor y rabia en eterna fuerza. Y te traigo para disculparme, porque en algún momento decidí quedarme en la superficie, por no estimarme lo suficiente, por creer que el amor no habitaba en mí. El deseo va y viene y sigo luchándolo, pero a ti te pido perdón 1 y 1000 veces, desde las entrañas, desde el alma, desde todo lo que no se palpa. Pero lo que sí está presente, marcado a fuego lento, son nuestros cuerpos de adolescentes gordas. Los porto aquí, en todas las gordas que soy, que fui y seré. Y quiéreme, pero quiéreme gorda. Y ya me despido. Gràcies, Violent. Superbonic. Merci per l'explicació. Ara tornem a donar peu a la Laura Hortensi perquè després de presentar-se ens expliqui una mica la seva mirada i després passem a l'última Laura. Sí, jo he de dir que, a diferència de la Violeta, era bastant reticent a fer servir l'etiqueta activista o qualsevol cosa que s'hi assemblés perquè tenia por d'encasellar-me. No? Jo deia, d'acord, soc la Laura, tinc una paràlisi cerebral, tinc mobilitat reduïda, però és que a banda de tot això doncs, també soc filòloga, també soc periodista i sempre que em truqueu per preguntar-me per barreres arquitectòniques, per discriminació laboral, per discriminació sexoafectiva i ningú no em truca mai, doncs no sé, per parlar de Montserrat Roig o de Blai Bonet o de Mercè Rodoreda o de Josep Carner, no? Era com, d'acord, la mobilitat reduïda és una part de la meva vida, però jo no soc només això, no? Soc moltes altres coses. I, per tant, tenia aquesta certa reticència a etiquetar-me com a activista. I també he de dir que ser activista vol dir verbalitzar i pensar durant 24 hores en les violències diàries que et toca afrontar cada dia. Perquè aquestes violències de surto al carrer i em diuen grassa, surto al carrer i el conductor de l'autobús no em posa la rampa, arribo a un lloc i no hi ha ascensor, no puc anar al lavabo d'un bar perquè no està adaptat o el fan servir de magatzem, això és diari, es repeteix moltes vegades. I, per tant, verbalitzar-ho és emocionalment molt cansat. I per poder-ho fer has d'estar en una fase d'empoderament, has d'estar en pau amb tu mateixa i prou forta per poder intervenir en activitats com aquestes. Jo no m'imagino el meu jo de 18 anys parlant en veu alta de sexualitat com estic fent avui, que en tinc gairebé 30. I també li demano perdó, com la Violeta fa el meu jo adolescent. I una altra reflexió que m'agradaria fer sobre l'activisme i la participació política és que tota militància requereix un compromís ferm, una rutina, no? Fins i tot una planificació a llarg termini. És clar, si tu tens problemes de salut i de cop un dia et trobes malament perquè tens un dolor muscular que no et pots moure, has d'ajornar la teva agenda, no pots fer plans a llarg termini. I encara més, si tu necessites ajuda per llevar-te del llit, per dutxar-te, per sortir de casa, i aquesta ajuda no te la proporciona un assistent personal, és a dir, és una ajuda que no controles tu, perquè al final l'assistent personal són unes altres mans en el teu cos, però és una ajuda que regules tu. Si aquesta ajuda és externa i prové d'un familiar, prové d'una parella, prové d'un company de pis, no depèn de tu i, per tant, tu no ets autònom per anar a assemblees, per anar a reunions, per participar d'activitats d'aquesta mena. I la militància es torna molt més complicada, perquè potser la societat de la Covid ens està fent replantejar tot això.
perquè estem militant per videoconferència i estem fent assemblees per videoconferència. Però abans del març tot això era impensable, no? I per això dic que jo crec que en l'àmbit de la militància, les tolides, que és una paraula que m'agrada també fer-la servir perquè no la veig com un insult, sinó que veig que si la faig servir és també un empoderament, doncs que les tolides també tenim una dificultat afegida en aquest àmbit de la militància i que espero que la pandèmia i la societat de les pantalles també ens ajudin a capgirar. I m'heu dit, Laura, que parli també, faci una crítica al model de sexualitat, oi? A veure, jo crec que hem avançat molt, però que realment el model imperant, com heu dit, continua sent heteronormatiu, continua sent coitocèntric, continua sent capacitista i ho és als mitjans de comunicació, ho és a les pel·lícules, ho és a la pornografia, ho és encara a les escoles, tot i que gràcies a la tasca de gent com Mandràgores tot això s'està capgirant, i ho és també en el sistema sanitari. Fins al punt que no m'agradaria haver d'explicar situacions d'aquesta mena, però que existeixen. Fins al punt que l'any 2020 tu et pots trobar anant a una fisioterapeuta del sòl pelvià perquè tens una hipertonia i tens un malestar en el teu sòl pelvià i li demanes que te'l tracti i et fa preguntes com quan mesura el penis de la teva parella. Llavors és com, primera cosa, senyora fisioterapeuta, què la preocupa a vostè? L'estat del meu sòl pelvià o el benestar del penis de la meva parella? Segona cosa, vostè dona per fet que jo tinc una parella que té penis. Tercera cosa, vostè dona per fet que jo tinc una parella estable. I quarta cosa, vostè dona per fet que jo soc monògama i que només tinc una parella sexual. Per tant, tota aquesta rigidesa del model sexoafectiu ha de canviar i ha de canviar en molts àmbits. Sí que és veritat que hi ha projectes com el Yes We Fuck que ens empoderen i que ens diuen, escolta, els cossos tolits també follen i s'ho passen bé, però la veritat és que jo, fins al 2015, que és quan va sortir el Yes We Fuck, mai no havia vist una persona amb cadira de rodes tenint relacions sexuals. No havia vist ningú a banda de mi mateixa tenint relacions sexuals i gaudint del seu cos. Llavors, clar, si no ho veus, no existeix. I és aquí on crec que rau la gran aportació del vostre joc, que fins que no et veus representat, no ets conscient de fins a quin punt has estat exclòs de tot el model sexoafectiu i de tot el gaudi. I crec que anem avançant, però que malauradament encara queda molt per fer, molta feina per fer. Jo sempre ho dic i fa molt de riure, però és que fins als 15 anys el meu únic referent de Tolida que cardava era la Mònica de Vent del Pla. Era una telenovela dels vespres de TV3 en què hi havia una noia amb cadira de rodes que tenia un accident de cotxe que perdia la sensibilitat als genitals i que un dia anava al metge i deia és que no tinc sensibilitat als genitals i, per tant, ara com enfoco la meva sexualitat? I el metge li deia, explora amb tot el cos. D'acord? I llavors em vaig quedar amb aquesta frase, explora amb tot el cos. Però, clar, la frase estava molt bé, però a la pràctica, com ho feia aquella noia? Qui l'ajudava a descobrir el seu cos? Quins professionals sanitaris l'assessoraven? Com ho podia encaixar o com ho podia compartir, quan era sexe compartit amb altres persones que volguessin gaudir del seu cos? Clar, i llavors, crec que estem avançant en el camí adequat, però que encara falta molt. La veritat és que quan he vist la carta de la cadira de rodes, que crec que n'hi ha 3, això, he estat conscient de fins a quin punt he estat exclosa tots aquests anys del model imperant i crec que hi ha una cosa que és clau, que és que introduir la cadira de rodes en els jocs sexuals i en imatges eròtiques i en imatges sexuals té el component aquest subversiu de la cadira de rodes ja no és un objecte estàtic d'incapacitat, de dolor, sinó que és un objecte que convertim en font de plaer, igual que ho pot ser el llit, el sofà, un lubricant o un vibrador.
I aquí doncs, us vull donar les gràcies a vosaltres que heu pensat en el joc i a la il·lustradora perquè realment heu aconseguit integrar a la perfecció la cadira de rodes dins del plaer. Gràcies, Laura. Doncs, Laura, que just quan estàvem dient els punts se t'ha penjat, estàvem presentant-vos una mica, o sigui, que us presentéssiu una mica qui sou, què és el que feu, i que des de la teva mirada, experiència, puguis fer una mica de crítica al model de sexualitat. Molt bé. Sí, bueno, primer de tot, disculpeu perquè se m'ha penjat en el millor moment i m'he perdut algunes de dels vostres comentaris o intervencions, però just he entrat i ja m'heu fet emocionar perquè he connectat amb tot el que han dit tant la Violent com la Laura. Recordo perfectament el vídeo de Gordura i Deseo perquè el vam republicar a algunes de les nostres xarxes i perquè és una carta que li podria escriure jo al meu jo de 17 anys. És molt fort, no? Des de... Bueno, és igual, començo des del principi que si no em torno a emocionar. Doncs sí, jo fa uns quants anys que em dedico a l'activisme intersex, que potser no cal, però a mi m'agrada remarcar-ho perquè hi ha gent que encara desconeix què és això de les intersexualitats, això de la I, que de vegades sembla que apareix i desapareix a les sigles. Són totes aquelles diversitats, aquelles anatomies sexuals que dintre d'anatomies sexuals entenem gònades, genitals interns i externs, hormones i cromosomes que no encaixen en els cossos binaris que ens han ensenyat que existeixen, en els cossos masculins i femenins i, per tant, en els cossos que s'han catalogat com a homes i dones. I que, d'alguna manera, trenca la divisió binària clàssica a partir de la qual hem estipulat que una persona quan naixia era nen o nena i que, a més, després havia de tenir una expressió de gènere determinada i, a més, havia de desenvolupar una orientació del desig també determinada. Més enllà també de totes les pressions estètiques que cada cos, i sobretot el de les dones, rebia. En aquest cas es trenca aquest binarisme perquè, ja sigui en el naixement, a l'adolescència o fins i tot a l'edat adulta, hi ha el que es considera, el que s'ha vingut considerant mèdicament un risc psicosocial, que és una discordança, com diuen, encara diuen, o un desordre, una malformació, una patologia, és a dir, hi ha un gran grau de patologització i medicalització dels nostres cossos que fa que no encaixi, sigui perquè externament, visiblement, hi ha un genital divers, que no ambigu, a mi m'agrada remarcar-ho per començar a despatologitzar, o sigui perquè en l'adolescència el cos no es desenvolupa de la manera com s'esperava per la identitat de gènere que se li havia atorgat. I és curiós perquè això fa que els nostres cossos rebin moltes de les violències que les meves companyes estaven mencionant, des de la violència mèdica, que fa que els seus genitals hagin de tenir unes mides concretes. Per què? Doncs per tenir unes pràctiques sexuals concretes. És a dir, que la meva vagina s'esperava que fos uns centímetres concrets perquè pogués albergar un penis d'unes mides concretes. I després tota la violència que rep socialment a conseqüència de la invisibilitat i a conseqüència de l'estigma. Només per fer així com 5 cèntims, a mi m'agrada remarcar que les intersexualitats no són un tercer sexe, perquè això no faria més que encasellar-les, tornar a remarcar que hi ha dos models possibles i un model que no ho és, i no és així, sinó que tots els cossos entren dins d'un gran ventall, també a nivell anatòmic, és això el que les intersexualitats volem explicar, també a nivell anatòmic els cossos no són binaris, i tampoc són una malformació ni contenen els dos sexes alhora, sinó que el sexe també anatòmicament és hermosamente fluido i això és el que volem reivindicar. Demanem, a través de diversos col·lectius intersex venim demanant i reclamant la despatologització i aquesta visibilitat, que és cert que no l'hem tingut gaire perquè ens ha costat molt sortir de l'armari, perquè jo sempre dic que som de les últimes lletres en sortir de l'armari perquè
Bueno, perquè se'ns ha receptat silenci a l'hora que se'n receptaven protocols mèdics d'intervenció tant quirúrgica com hormonal, com intervenció, quan en realitat hauríem de fer una intervenció social, no? Doncs amb tots aquests protocols mèdics també se'ns ha receptat silenci, no? I d'aquí que el col·lectiu, que ara ja no és només activisme intersex, sinó col·lectiu artístic amb el que treballo, es digui que no salga d'aquí, no? Que és el que al final la meva metgessa em va recomanar quan em van donar el diagnòstic. I a partir d'aquest col·lectiu he intentat com ajuntar activisme i, tot i que jo també tinc reticències amb això de considerar-me activista només, com diu la Laura, però he intentat ajuntar activisme i pràctica professional perquè em dedico a les arts escèniques i el que volem d'alguna manera és crear nous imaginaris a partir de referents teatrals. I a partir d'aquí ara ja estem desenvolupant el segon projecte, que es diu Hermafrodites a cavall o la rebel·lió del desig, i que ve precisament a parlar d'altres imaginaris de desig possibles, perquè jo tampoc he vist el meu cos representat ni al porno ni altres representacions audiovisuals o artístiques. I a més també reivindico la paraula hermafrodita. Jo també estic reapropiant-me d'ella, tot i que a nivell internacional reclamem la terminologia intersex, però jo també vull com ressignificar aquesta paraula perquè també crec que la podem carregar de molta bellesa un altre cop. I res, que m'he sentit molt identificada amb la Violen i amb la Laura, que jo tampoc m'imagino, m'he anat apuntant coses, no m'imagino tampoc el meu jo dels 17 anys sent visible. De fet, jo fa 5 anys tampoc ho era, he fet molt activisme des de la invisibilitat, però jo també li demano perdó a aquell jo petit i espero que juntes, amb les bordes, amb les collides i amb totes les que apareguin, continuem generant nous espais per desitjar-nos, perquè és el que ens han negat, sentir-nos desitjades i desitjants. Això és... Bueno, ja està. Moltes gràcies, Laura. De res. Passem a la segona pregunta. La segona pregunta, el que ens feia gràcia a nosaltres és que penseu que, des de la vostra experiència, què pot aportar el nostre projecte. Com una miqueta que algunes ja ho heu anat dient, però una mica enfocar-ho en aquesta part. Com, per exemple, en la meva experiència personal, com per fer introducció, vaig néixer en un poble molt petit i no tenia ni un referent a nivell lèsbic i fins als meus quasi 25 anys no vaig començar a sortir de l'armari quan era algo que ho tenia dins des de feia molts anys. Llavors, tenia molta por amb el tema del sexe, com seríem una dona, com no sé què, tenia molts tabús per ser-ho referents i per ser bollera de poble, que els referents de les ciutats són molt diferents i clar, tot el tema de l'internet en aquell moment tampoc estava com està ara i trobar una eina així on puguis normalitzar que tots podem fer el mateix, que tots podem disfrutar, que no hi ha tantes diferències, que són coses que els inculquen, per mi això va ser un motiu molt important per tenir una idea de crear un projecte com aquest, per la fòbia i els anys que jo vaig passar de tortura, de pensar què li farem a una dona quan és una tonteria. Ara ho veig així. Però llavors una mica aquest seria com la meva aportació per les personetes que puguin tenir por que no la tinguin. I també per canviar el model de desig, que penso que és molt important que visualitzar molts cossos desitjables i que penso que és molt important trencar amb això. I ara, si voleu, qui vulgui començar. Laura, tu vols dir una miqueta la teva? Sí. Mira, igual que tu, jo també tinc la meva història de noia de poble, diguem-ne, que va patir assetjament escolar a l'institut i una de les frases que se'm repetien reiteradament era ningú et voldrà follar de tan mal feta com estàs feta. I clar, allò se't fica dins del cervell i penses, quan m'hi trobi, què passarà? Ningú em voldrà i, a més, si algú em vol, com ho faré? Perquè els referents que tinc és el Kama Sutra i la pornografia, que és com qui va fer gimnàs. Llavors em pregunto què hagués passat
si algú de la meva promoció hagués vist les cartes de voluptes, no? Que surt doncs, un 69 en una cadira de rodes o masturbant-se amb la mà cara a cara a la cadira de rodes i una altra persona davant de la cadira. No? Com de bé m'hauria anat en aquell moment. I a més, jo crec que una de les coses que s'ha de visibilitzar també amb les persones que tenim mobilitat reduïda, i parlo en concret de les que tenim algun problema neurològic o alguna lesió cerebral o medular, és que quan tens dolor reiteradament és molt difícil obrir la ment al plaer, perquè acabes associant el plaer a l'absència de dolor. No? I no és així. Has de fer tot un procés en què tu et converteixes en un subjecte que desitja, però també hi ha d'haver un empoderament de dir jo desitjo, però també soc desitjable, tinc un cos que és desitjable i que és igual d'apte pel plaer que qualsevol altre cos. No? Jo crec que les persones que hem hagut de passar per un diàleg dolorós amb el nostre cos perquè no encaixàvem en uns determinats cànons, tenim l'avantatge, per sort o per desgràcia, que hem activat una mentalitat exploradora que va més enllà dels models coitocèntrics, heteronormatius, falocèntrics, però també és molt trist i diu molt del model de sexualitat, i ara estic parlant de relacions heterosexuals, que aquesta mentalitat exploradora s'activi quan tu has hagut de passar per un procés de dolor, de diàleg amb el teu cos, per un procés de dol, per un procés d'assetjament escolar, no? I que no sigui una qüestió que s'activi per mera curiositat de la persona, no? De dir, doncs anem a sortir d'aquest model coitocèntric i anem a explorar, no? Perquè tot el cos és una zona erògena i encara a vegades al Twitter estem discutint si el sexe oral és preliminar o no és preliminar i què és follar i què no és follar, no? Com deia la Laura Arcarons al principi. I jo ja he decidit desterrar per sempre més el verb follar del meu diccionari i el verb que faig servir és un que faig servir a Mallorca, que m'encanta, que és barrinar, que també vol dir follar, i com que barrinar vol dir pensar, i jo penso que la gran zona erògena, el gran òrgan eròtic que tenim és el cervell, doncs faig servir aquesta polisèmia que em sembla meravellosa, que barrinar també vulgui dir follar, i ja follar l'he desterrat per sempre més del meu diccionari. Però crec que la gran aportació de voluptes pot ser que tothom, independentment del procés o del diàleg que hagi tingut cada persona amb el seu cos, activi aquest xip explorador. Sí, jo crec que... Bueno, estic una mica amb la línia del que diu la Laura. Jo vaig tenir la sort de provar el joc fa uns mesos, en ple confinament, i el primer que vaig pensar és, ostres, doncs tant de bo l'hagués rebut quan tenia 17 anys, no? Perquè potser no havien de canviar moltes altres coses, no només rebre el joc, però hagués estat un espai com per permetre'm poder explorar d'altres maneres. Vaig agrair molt que no apareguessin genitals, vaig agrair molt que no es genitalitzés el sexe, tot i que jo sempre tinc com... Vull dir que em debato entre la visibilització de diversitats també a nivell genital perquè puguem veure els nostres cossos com representats i alhora en aquesta cosa de ui, ojo, no caiguem en el perill que ens exotitzin més, que ja hem estat prou assenyalades i mirades i investigades en aquest sentit. Però en aquest cas, en el joc, ho vaig agrair moltíssim i vaig pensar en la línia del que diu la Laura també, que tant de bo, no nosaltres, que tant de bo tota la gent que no som nosaltres, doncs no sé, gent que no s'ha hagut de pensar, que no ha hagut de reconstruir-se, que no ha hagut d'apoderar-se del seu cos novament, que no ha hagut de canviar el relat que li havien fet arribar sobre la seva sexualitat, pogués tenir accés a aquest joc, que tant de bo totes i tots poguéssim tenir accés. Sí, perquè crec que, clar, potser nosaltres, jo quan vaig arribar a aquest joc fa uns mesos ja havia fet una mica o molta d'aquesta feina de pensar-me de pensar el meu cos com un terreny de desig més enllà del que se m'havia imposat en els
des que vaig néixer, no? Però bueno, no tothom ha fet aquesta feina i jo crec que aquest joc permet explorar-te des del plaer, no? El propi nom ho diu, i des del jugar altres formes de barrinar. Sí. Gràcies. Gràcies, Laura. Lídia, crec que no ens sentim, però Violen, si vols explicar-nos tu una mica la teva opinió. Bueno, o sea, creo que ya está bastante todo dicho, ¿no? Como, bueno, como para sumar y para aportar, yo creo que como que el juego invita a ampliar el concepto de sexualidad y invita a probar también, ¿no? Esta cosa de miedo al salir de la, ¿no? Como hay un miedo a salir de la normalidad, es como, ¿qué va a pasar, no? Dios mío. Y entonces como invita, bueno, pues, ¿por qué no? Probemos, ¿no? A follar o a disfrutar de nuestra sexualidad con cuerpos o corporalidades diferentes, ¿no? Yo creo que es como esta invitación y me quedo con esto. No sé. Sí, es fuerte porque es como, claro, al final le da una... o sea, nosotras seguramente hemos hecho un ejercicio, hemos hecho este mismo ejercicio que dice Violen, forzadamente, ¿no? Hemos tenido que pensar otras formas de follar, otras formas de disfrutar de nuestro cuerpo que no eran las normales, y es como, qué bonito que te lo presenten con un juego, ¿no? Para que no sea un esfuerzo como desgraciadamente nos ha supuesto a nosotras, ¿no? Eso és molt bonito. Sí, i una mica també em quedo amb el que deia la Laura, no? Que moltes vegades aquest entendre la sexualitat com un joc o com un descobriment sorgeix d'una impossibilitat d'encaixar en aquest model, no? I que en aquest sentit, com també deies, Laura Vila, que aquest joc també sigui una oportunitat per a tothom que sí que encaixa en aquest model de sexualitat també s'ho qüestioni, no? Que per molt que estiguis dins, també és molt incòmode per molta gent que forma part d'aquest model perquè és molt rígid, perquè no et dona oportunitat d'explorar els cossos, perquè exclou molta part del desig, perquè hi ha parts del cos molt estigmatitzades o molt tabú, que a vegades, o jo m'he trobat ara quan l'he començat a repartir, que qui li incomodava més aquest joc era qui estava més a dins d'aquesta norma, no? Perquè d'alguna manera li trencava amb l'esquema del que volia dir tenir una relació sexual i cada cop es trobés amb una carta que et deia que comencessis a llepar un peu, a estimular un genoll, no? Com tot això li generava incomoditat de dir, ostres, jo amb això em fa com aquest riure de dir, ai, què és això, no? Perquè d'alguna manera et trenca amb el que tu has entès que era la sexualitat i dius, ostres, que pobre que és el concepte de sexualitat que aquestes cartes que al final estem plantejant que tot el cos pugui ser zones de plaer, que puguin desitjar molts cossos diferents, no? Que fort que això, que pobre que és el model que això ens xoca. I llavors com que també, que sigui un joc que pugui arribar a tothom perquè potser qui ha de fer més aquest procés de descobriment, d'experimentació i de repensar-se la sexualitat és qui ha encaixat com a punt de partida en aquest model. I jo també em quedo amb el que heu anat dient, no? De com volem parlar de plaer i volem parlar de la sexualitat i ens n'adonem com moltes vegades acabem parlant de violència, no? I com de rígid i de violent és aquest model de sexualitat, que la no representació, l'exclusió, la invisibilització és una forma de violència i que fa que moltes persones no puguem gaudir del plaer i de la sexualitat perquè no encaixa dins aquesta rigidesa i que crec que és important posar èmfasi en això, en que genera violència, no? Que a vegades cataloguem la violència sexual com una cosa molt concreta, no? I la violència sexual és en si el propi model. Sí, sí. I fins i tot simplement trencar la rutina. És a dir, si no li vols donar contingut polític, si sol vols agafar-ho i jugar, és com, vale, agafo això i què faig? Pues jo tinc marcat el començo per aquí, segueixo per aquí, continuo per allà i ja com a mínim això t'està obrint una miqueta la ment. En plan, vale, anem a fer alguna una miqueta diferent perquè m'ho estan manant. Com sense anar més enllà del discurs polític, ja sol amb aquest petit joc ja pots trencar una miqueta el model.
Sí, jo crec que també com en aquest sentit, com la sexualitat que ha estat més representada, alhora també genera violència, no? Perquè és aquest protocol superestablert de com ha de ser una relació sexual, no? Ha de començar per aquí, ha de seguir per aquí i acabar això. I això moltes vegades no té en compte el plaer de les persones que estan participant, però com que aquest és el protocol que hem après, l'hem de fer, no? I obviem si això m'està produint o no m'està produint plaer. I llavors que també en aquest sentit del joc, doncs, el que deia l'Irene, no? Com donar l'oportunitat de dir no hi ha un ordre, és només jugar i descobrir. I... Si voleu, ara ens podem fer preguntes entre nantres o algo, o si no, donem per acabat el que vulgueu. O si algú vol afegir alguna cosa més. Bueno, jo volia dir que ara m'heu fet pensar en el plaer en termes de dret, no? Que moltes vegades jo crec que no ho remarquem prou, no? Aquesta cosa de fer justícia eròtica, no? També de poder tenir accés, que no tots els, malauradament no tots els cossos tenen accés al plaer i al desig de la mateixa manera, no? I parlar en termes de dret crec que també ajuda a interpel·lar els que no es poden sentir tan directament increpats interpel·lats perquè han encaixat en aquesta norma. M'heu fet pensar en això, en parlar del dret al plaer que totes tenim. ¿Y lo vais a mover por institutos o así, el juego? Nosaltres, des de Mandràgores, com que fem intervencions als instituts, tallers de sexualitat, sí que tenim ganes d'això, que trobàvem a faltar poder-los ensenyar aquestes representacions. Llavors, estem pensant de quina manera introduïm en els tallers el joc, però que sí, o sigui, ho tenim clar que i ho estem ensenyant també com a material que pot servir com a recurs pedagògic d'això, de mostrar-lo, que ho puguin veure i que tothom trobi aquest espai de representació. Però sí. Amb això que deia ara la Laura Vila m'ha fet pensar en la qüestió de l'assistència sexual per persones que tenen mobilitat reduïda i que no poden accedir al seu cos per masturbar-se, no? I tot el debat d'aquests garants de la moral que diuen que això és prostitució, que si no et pots fer una palla doncs t'has d'aguantar, no? Perquè s'entén que menjar és una necessitat vital, que dormir és una necessitat vital i que dutxar-te és una necessitat vital, però masturbar-te no, no? Quan està estudiat i escrit que el plaer i una vida sexual satisfactòria té incidència directa en l'estat d'ànim, en la salut física i que, per tant, millora la qualitat de vida en general, no? I quan sento aquests discursos, això d'aquests garants de la moral que es posen les mans al cap quan parlem d'assistència sexual, jo els faria la pregunta de imagina't la teva vida si mai t'haguessis pogut masturbar. Com seria la teva vida si mai haguessis pogut explorar amb el teu cos i mai haguessis pogut saber què t'agrada, què necessites, ja no compartint-ho amb algú, sinó amb tu mateix, no? Perquè l'autoconeixement i el dret al plaer, com deia la Laura, és un dret que s'ha de començar a reivindicar, igual que es reivindica l'abolició de barreres arquitectòniques o l'accés al món del mercat laboral. Ningú es posa les mans al cap quan demanem que les persones amb mobilitat reduïda accedeixin a una feina o puguin pujar a l'autobús. Tothom ho entén, això, no? Doncs al mateix nivell hem de posar els drets sexoafectius. Totalment. Vale. Doncs afegim on podem, per acabar, on se pot comprar Voluptes. Ara mateix, Voluptes, nosaltres vam fer un Verkami per aconseguir crear aquest projecte i a part de... Mira, et pots ensenyar. I a part del Verkami el podeu comprar a la web de Coma Negra i Coma Negra ho distribueix a llibreries, és a dir, vosaltres a la vostra llibreria de barri, de poble, del que sigui, podeu demanar, podeu tenir accés a aquest joc. I després, d'aquí poquet, també es vendrà algunes tendes eròtiques com per això, per difondre-ho pels dos canals i que pugui arribar al màxim de personetes que els interessa.
I res, donar-vos moltes les gràcies, que ens feia molta més il·lusió fer un format de xerrada així i no el hemos venido a hablar de mi libro. Creiem que això pot ser, bueno, és molt més... pot ser molt més productiu per totes i obrir més la ment i res, que moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Sí, moltes gràcies a totes. Vosaltres. I moltes felicitats, que el moveu molt. Molt del joc. I que el gaudiu. Això. Això, que el gaudiu totes. I gràcies, ha sigut molt interessant escoltar-vos, sentir-vos i molt emocionant també. Gràcies a donar totes. les gràcies al 3C per donar-nos aquest espai, que potser, bueno, no sabem molt bé què havíem de fer, però ho hem volgut fer una miqueta a la nostra manera i esperem que totes les que ho veieu també us agradi aquest nou format que han plantejat.